Jean Leblanc de Gandia és un centre que naix en el 1979. Ara, a hores d'ara, 2024, com ha anat evolucionant en matèria digital el centre? Pues mira, en l'any 79 començarem amb màquines d'escriure Olivetti, els llistats es feien a mà un a un per triplicat en paper de calco, als alumnes li ensenyàvem mecanografia en màquines d'escriure que feia un soroll horrorós, i poquet a poquet, pues bueno, conforme les demandes del mercat i conforme ha anat avançant la tecnologia, pues nosaltres hem anat avançant i ara avui en dia pues ja estem utilitzant tablets, pantalles interactives i sobretot plataformes digitals on l'alumne pot interactuar amb els clients. Perquè el que tenim que estar és que nosaltres com a centre tenim que formar el nostre alumnat per encamant que isca al carrer i que atenga les demandes que vol, a les necessitats de formació que tenen les empreses. Per tant, podem parlar que el centre Elies Tirant-lo-Blanc de Gandia és un centre digital? Sí, som un centre digital, és a dir, tenim s'hem adaptat moltíssim perquè vam començar de màquina d'escriure, vam passar ordenadors sols, ara tenim tota una xarxa de 600 ordenadors connectats, tenim tablets, pantalles interactives, però també estem utilitzant, per exemple, plataformes multiusuaris de simulació on l'alumnat pot simular, pot crear una empresa i pot funcionar com si estiguera funcionant en el mercat, o per exemple estem utilitzant realitat virtual per a veure per dins el cos humà. Evidentment, la digitalització és un món que es mou molt a pressa i nosaltres pues, anem adaptant-nos, continuarem adaptant-nos. I tot aquest procés d'adaptació que heu estat realitzant i que seguireu realitzant, amb quina ferramenta l'heu portat a terme? En el centre crearem el pla digital de centre i el pla digital de centre bàsicament és una ferramenta que té dos vessants. La primera és cara a l'alumnat perquè hi ha que ensenyar a aquest xiquet o xiqueta a que utilitzi les ferramentes i estigui al dia en les noves tecnologies, però tan important com és saber fer ús és saber fer un ús responsable i segur de tota aquesta tecnologia. I en segon lloc, a través de plataformes digitals estem portant tota la gestió del centre, és a dir, a partir d'ara tenim una plataforma i en ella es demanen aules, es demanen cites, es fa tota la gestió del centre de tal forma que hem fet desaparèixer el paper i així anem complint en un dels objectius de l'ODS de l'agenda del 2030. Coordinador digital del centre, entenc que coneixes molt bé aquest pla digital. Quan sorgís aquest document? I tant. Jo vaig ser el que va elaborar aquest pla. El curs anterior estava d'assessor en el CEFIRE, estava d'assessor del pla digital. I aleshores, a principi de curs, vam estar mirant les necessitats conjuntament en la directiva del centre. Aleshores, es va crear un equip impulsor que ens va ajudar a buscar, a veure quins eren els punts necessaris per a poder tractar la digitalització i va eixir aquest document. No? I al final de juny és quan ja vam començar a posar-nos en marxa. I quins són aquests objectius que perseguís el pla digital? A veure, en principi es van barrejar molts objectius, però ens van quedar en uns quants. En principi és el tema organitzatiu, buscar totes aquestes tasques que es feien en paper, intentar digitalitzar-les i després muntar una plataforma en la qual poguérem interactuar, enviar la informació, etcètera, etcètera. Tot el tema de gestió. El que són les faltes del professorat, les absències, com comunicar-les. Antigament el que es feia era es quedava per telèfon, aleshores els conserges ho anotaven en paper o en una pissarra, ara es fa tot digital. S'ha optimitzat el que són les tasques d'anar potser a cobrir una guàrdia, també a fer una reserva d'un espai de l'institut, com siga la biblioteca, la SUM... Per tant, d'alguna manera podríem dir que agilitza el funcionament del centre. Per suposat. El que et comentava abans, també l'alumnat necessita una resposta ràpida al ser un centre tan gran. Llavors, clar, necessita que aquest professor de guàrdia estigui ràpidament a l'aula, que sàpiga quins són els deures que li ha ficat la persona que falta. L'oferta acadèmica de l'IES Tirant-lo-Blanc engloba ESO, batxillerat, també aquestes 8 famílies professionals. S'ha digitalitzat tot aquest ensenyament? A veure, sí.
sobretot no ho intentem que al màxim possible. Els cicles formatius, estem ara en un programa que Conselleria ens ha acceptat, que és el que s'anomena Aula Indústria 5.0, que en el qual estem muntant així unes maquetes que intentem simular un procés de producció que s'amolde a partir de dades digitalitzades de l'entorn, s'amolde un poc a la demanda i a l'oferta que n'hi ha, també el que és el comerç de proximitat i tal. Volem dir, tot això es logra a partir de les comunicacions, la digitalització de tota la informació i la comunicació en el núvol. Famílies d'electricitat electrònica i de construcció metàl·lica i caldereria estan aplicant-ho en les seues famílies. Nosaltres, així, en la família administrativa, estem aplicant ja fa uns quants anys, per exemple, simulador de gestió empresarial d'última generació, és a dir, les empreses com Vickyfood, Leroy Merlí, Mercadona, abans de crear qualsevol programa, el que fan primer és planificar-ho i després executar, analitzar. Això és el que nosaltres estem fent així en el nostre alumnat. Estem treballant per equips, estan prenent decisions, tenen empreses de capital social de més de 50 milions d'euros i és una oportunitat per a fer pràctiques i poder saber, abans d'entrar en el mercat real, com es treballa això. Després també tenim altres projectes, com les de les empreses simulades per mitjà de la Fundació Infor de Barcelona, en el qual així tenim creades diverses empreses. Nosaltres les que utilitzem per la vesprada són EcoCars Tirant, de cotxes elèctrics, zero emissió de gasos a l'atmosfera, i després també tenim Adelsa Group d'energies alternatives i de farmàcia per a farmàcia, on participen també les famílies, a part de la de sanitària, d'electricitat electrònica, caldereria i construcció metàl·lica, prevenció de riscos i, en fi, moltíssimes famílies que nosaltres, com a Nexe d'Unió, tenim aquestes empreses de simulació. El Tirant-lo Blanc és pioner en el projecte de flexibilitat horària, és el primer institut en Espanya en què estem aplicant-lo. Aquests projectes funcionen amb unes llicències que queden alliberades en març. Llavors hem decidit que per què no aplicar aquests projectes l'últim trimestre del curs en els alumnes de primer, per tal de fer-los una immersió a el que van a viure en segon. I per tal de que el professorat que impartís classe en primer siga coneixedor també d'aquests projectes. Per tal, és una feina que tenim molt avançada per al curs que ve. Perquè de normal en segon és quan se començava tot, al principi és costós, ells ja han arrencat. Llavors aniran directes a començar en el simulador empresarial. I pense que és una experiència que a l'alumnat li agrada molt, és un canvi metodològic, han començat a veure el que és treballar en una empresa real, aplicar tota la pràctica i crec que estan prou contents. De fet, fa no res, vam fer una fira així en la que van ser partícips i van ser capaços d'ensenyar, van fer compra-venda amb alumnes d'altres instituts, van vindre de l'Institut Francesc Xil de Canals i van ser capaços d'ensenyar ells mateixos als altres alumnats tota aquesta experiència i el procés de compra-venda. Com a alumne del Tirant i del projecte que està realitzant el professorat, estic molt content perquè hem realitzat tasques molt diverses dels diferents departaments que ens ajudaran en un futur. Jo, per exemple, sóc el cap del Departament de Recursos Humans. En Recursos Humans ens estem dedicant a, primerament, donar de baixa a tots els alumnes que estan en segon i després a replegar currículums dels nostres companys, realitzar-los el contracte i donar-los d'alta per a poder treballar en l'empresa. Després, dins del Departament de Recursos Humans, també ens dediquem a realitzar les nòmines i a fer un resum d'estes per a enviar-les al Departament de Finances, el qual ens torna a nosaltres el rebut de pagament per a que nosaltres puguem donar les nòmines com a pagades. A més, el nostre departament s'encarrega de rebre les queixes de tots els alumnes per a poder millorar l'empresa.
I tota aquesta experiència ens està servint sobretot per a, en un futur, quan tinguem que anar de pràctiques o a treballar en una empresa, tindre clar com està distribuïda tota l'empresa, en quines seccions i conèixer perfectament com es treballa en cada una d'aquestes. Jo, en l'empresa de Cocars Tirant, sóc la cap de departament de compres, magatzem d'existències i la meva funció és rebre totes les comandes de les compres que hem fet mitjançant Drive de les meves companyes que estan en el meu departament i jo el que faig és registrar en Excel, en una plantilla d'Excel, totes les comandes per així a poder tenir un registre de les compres que ens han fet. És un regal per a nosaltres que l'IES Tirant lo Blanc invertisca en aquestes plataformes per als alumnes d'empreses simulades perquè ens prepara per al món real estar en una empresa i saber com reaccionar enfront a problemes o circumstàncies que puguem tindre. Vale, estem a la família de fusta i moble, del Tirant lo Blanc, i també estem digitalitzats. Tenim màquines d'última tecnologia, com és aquesta, que és un centre de mecanitzat de control numèric. Aquest tipus de maquinària està molt demandada per les empreses avui en dia i clar, els nostres alumnes hi són preparats i formats amb aquest tipus de tecnologia. Des del començament, els alumnes fan els seus programes a el que han dissenyat en programes de 3D que utilitzem en l'aula. D'aquesta aula està connectada a aquesta màquina i ja no fa falta anar en USB, directament manen la informació. És com una oficina tècnica d'una empresa. I aquest tipus de màquina funciona de la següent manera. Nosaltres li manem uns ordres que ella ha de fer seguint unes condicions. Aquest document ja directament des d'ací nosaltres el manem a la màquina. ¿Vale? Directament el document l'ubica en la màquina. Una vegada la màquina té la peça, tenim la peça a l'ordinador i la màquina la té carregada, el que fem és col·locar la peça a la màquina que la subjecta mentre unes ventoses. Aquest tipus de màquines doncs, tenen diferents subjeccions. ¿Vale? Aquest és un tipus de ventoses en la que col·loquem la màquina, pressionem i per succió, succiona la peça i la té agafada. Ara és quan la màquina ja, jo li he donat el start perquè anara funcionant i és quan la màquina elegiria la fresa que tindria, podem fer això, en la mateixa fresa, hi ha moltíssims tipus de fresa, segons el tipus de fresa podem fer una cosa o una altra. I és el que he dit abans, la màquina aquesta funciona de on vol anar i com volem anar, què volem fer. Vale? I està molt avançada, perquè es va fer tirar, una vegada es fas una peça, pots fer 1.000 peces iguals i és una cosa que està molt demandada al sector de la fusta avui en dia. Podríem dir que estem davant del gran projecte digital de l'IES Tirant lo Blanc de Gandia. Efectivament, la Llar Lab és un projecte estratègic per al nostre centre que engloba doncs, diverses famílies professionals i diverses tecnologies i profunditza en el que és l'avanç en la digitalització del nostre centre. Pel que veig, estem davant d'un habitatge i puc imaginar no, quins departaments han pogut treballar en aquest projecte. Sí, efectivament. La Llar Lab és un projecte que consisteix bàsicament en readaptar una aula de 32 metres quadrats en un espai on aplicar les últimes tecnologies en quant a domòtica, energies renovables, telecomunicacions i adaptabilitat i ficar-les al servei de les persones dependents o en algun tipus de diversitat funcional. Ha sigut un projecte complex perquè hem tingut que coordinar a diferents famílies professionals, com per exemple la de fusta, moble i suro, la d'electricitat electrònica, la de comerç, la de sanitària, la de fabricació mecànica, i a banda han col·laborat altres centres educatius de fora nostre, com el Vélez Events de la Platja de Gandia, que ens ha assessorat en el tema de la dependència, i el Federica Montseny de Burjassot.
a banda d'aquesta col·laboració, hauria sigut impossible aquest projecte sense la col·laboració de les empreses, que ens han aportat algunes material totalment gratuït i altres material a uns preus especials i formació per als nostres professors i el nostre alumnat. Val? I entre elles destaquem a l'Heroi Merlin, Faust International Interflooring, a Wieland, a Siemens, a Efecto LED, així com també Fairmax i Esclub. Òscar, em mostres este habitatge? Clar que sí, ara passem i ho veiem. Puerta abierta, por favor, cierra después de entrar. Així primer n'hi ha un disseny ergonòmic de lo que és la cuina, que ho han dissenyat el cicle superior de fusta i ho han muntat des del cicle mitjà, val? Adaptat a una altura d'una persona que vagi en caire de rodes. Per exemple, després així tenim una aixeta que va automàticament, no fa falta accionar-la, sinó que per proximitat ja s'activa. Després, altres cosetes, tenim tot el centre domotitzat de la casa, que part està en el quadre de fora i part així, que controla tot per KNX, tant la pujada i baixada dels estors com llums i altres activadors de la casa. I així pues, muntat pues, de tot. Muntat així, però sobretot m'encarrega de muntar tot el quadre elèctric, que és el cor de la vivenda, per així dir-ho. Pues se gestiona bàsicament tota la vivenda, la porta, enxufes, les leds, les llums, de tot. Es pot controlar en el mòbil, des d'ací, està tot programat i des d'ací pots tocar-ho. També es pot fer des de l'Alexa, que està ahí. En els mateixos pulsadors, com s'ha fet tota la vida, també es pot controlar-ho, des del quadre també es pot manejar. També podem destacar que tenim un sistema de detecció de falta d'activitat per la persona que està habitant la casa. Està controlat per càmeres IPs i per detectors de presència. Tot això són detectors de presència que quan detecta que la persona que habita no ha eixit de la casa i porta un temps sense una activitat determinada, aleshores tenim un robotet mòbil ahí que dedicaria a buscar-la per lo que és la vivenda. I després així ja passaríem a la zona de l'habitació, on tenim un llit articulat, una grua també motoritzada per a facilitar que la persona pugui alçar-se i pugui moure's després, la pugui encarregar a la cadira de rodes i pugui desplaçar-se per la casa, val? I el bany adaptat. I quin és el futur d'esta Yard Lab? Bueno, realment ara estem en el començament. Ara ja comptem en un espai on el nostre alumnat pugui practicar en un espai real, en instal·lacions reals, que són les que es trobaran fora quan isquen al carrer a treballar. I és un espai que ens dona moltes possibilitats. Així ara, any a any, anem a implementar noves tecnologies, anem a experimentar per facilitar la vida a aquestes persones amb problemes de dependència o diversitat funcional i donar un servei a la societat, que és i adaptar-nos dia a dia a com evoluciona el món, que és un dels objectius del TIRAN, d'estar sempre a l'última de lo que hi ha al carrer.